Vau seguir Eurovisió? Esteu contents amb els resultats? Jo no puc dir res perquè estic envoltada de suecs i tongo, molt tongo. Aprofito el tema per parlar-vos de tatuatges, que molen molt, i sí, plantaré tomaqueres. Mentrestant, per començar, suposo que tots sabeu que el que fa una màquina de tatuatges és que et va punxant la pell i t'hi va posant tinta dins. Fa una mica d'aprensió. Clar, però com ho fa per tal de que no marxi la tinta? Perquè si jo em guixo amb un boli o amb un permanent, al cap d'un temps espero marxarà. Perquè la persona que tatua està jugant amb les capes de la pell. Hi ha 3 capes a la pell, l'epidermis, que està a dalt de tot, no? El que toquem. Jo ara mateix estic traient cèl·lules del damunt. Bueno, mira, mala sort, no passa res perquè es regeneraran. Després hi ha la dermis i després hi ha l'hipodermis. Llavors, el que és interessant a l'hora de fer el tatuatge és no posar la tinta a l'epidermis, sinó al següent nivell, la dermis. Però quan anem foradant la pell i anem posant tinta cap a aquesta epidermis, doncs igualment el nostre cos no li acaba d'agradar. I llavors el que fa és que quan es troba amb aquesta tinta diu, ostres, això és quelcom que jo no ho reconec, me'n vull desfer. Hi ha una resposta immunitària en el lloc del tatuatge. Vindran macròfags, que són unes cèl·lules que són encarregades de fagocitar, que és una de les millors feines possibles perquè tu menges tot. Menges tot allò que no puguis reconèixer. I llavors els macròfags, quan es troben amb la tinta, el que intentaran és menjar-se-la. Fantàstic. Què passa? Que la tinta està formada de molècules d'una mida considerable. Llavors, quan els macròfags intenten menjar la tinta, pot passar 2 coses. Una, que se'n surtin, absorbiran aquesta part de la tinta i se l'enduran a altres parts del cos, o que no se'n surtin, llavors absorbiran la tinta, es quedaran allà atrapats fins que es morin, i quan es morin deixaran a la tinta que tornen a estar lliure, es quedaria en la pell i podries seguir veient el color del tatu. Vindrà un altre macròfag, tornarà a menjar-se la tinta fins que es mori, es torna a obrir i s'anirà repetint tot això. Divertidíssim. Durant aquest procés el que sí que pot passar és que la tinta sí que es vagi trencant a poc, i per això els tatuatges van perdent el color al llarg del temps. També poden perdre el color per culpa de la llum ultravioleta, la del sol. Per això és important, si t'agrada el teu tatu, de posar-te crema solar per tal de protegir-lo. Fun fact, sabeu quin és el país en què la gent té més tatus del món? Segons un estudi del 2018, primer va Itàlia, amb un 48% de la gent tenint almenys un tatu, i el segon país, Suècia. Per això la cançó d'Eurovisió, lògicament. Però hi havia una altra capa a la pell, que era l'hipodermis. L'hipodermis està a sota de la dermis, no? Abans hem dit que els tatuatges vols que estiguin a la dermis perquè no desapareixin. Però llavors dius, posem un cara més endins, què passa si posem l'hipodermis? Tampoc hi volem posar el tatuatge, perquè l'hipodermis està feta de teixit adipós i aleshores si posem la tinta es farà com borrós. I per això a vegades els tatus no estan ben definits, perquè el tatuador s'ha passat i en lloc d'estar a la dermis està a l'hipodermis. És a dir, epidermis, a mesura que anem descamant les cèl·lules, perdrem el tatu. Dermis, guai, a poc perdrem una mica el color, però teòricament serà permanent. Hipodermis, doncs tindrem un tatuatge una miqueta borrós. Què passa si arriba el dia en què estem una mica cansats de tenir un tatu de la nostra ex i ens en volem desfer? Per sort hi ha formes, tot i que és més complicat desfer-te d'un tatu que fer-te'l. Merda. Fan servir un làser per tal de disparar en aquestes partícules de tinta. L'objectiu al darrere és que si tu hi poses aquest làser estàs escalfant les molècules de tinta i llavors es trenquen en parts més petites que el cos sí que pot trencar i endur-se i ja està. Però curiosament és més fàcil desfer-te d'un tatuatge negre que d'altres colors. Saps quan fa calor l'estiu i dius no portaré una samarreta negra perquè tindré calor? El color negre absorbeix les diferents zones de llum i aleshores així fa més calor. Per això el color negre, com a tatu, és més fàcil de desfer-te'n. I els altres colors seran més difícils de trencar perquè no absorbiran tanta llum i aleshores no s'escalfaran tant, no es trencaran tant en trossets petitons i el cos no se'ls podrà endur. I fins aquí el vídeo d'avui. Les tomaqueres estan plantades. Ai, si voleu venir l'any que ve a Eurovisió a Suècia, aviseu-me.